Sergi Albarrán és el responsable acadèmic de l'Escola de Comerç de Costa de Salou. Avui coneixerem millor les competències i objectius d'una de les escoles de comerç i negocis amb més projecció a tot l'Estat, en convenis de col·laboració amb la Universitat Rovira i Virgili i la Confederació de Comerç de Catalunya. Bé, el nostre gran objectiu és donar resposta a una necessitat que tenim actualment amb el sector del comerç. Tant una necessitat de donar professionals que puguin complir les necessitats que fa falta al sector, necessitats de formació, necessitats d'atenció al client, i per altra banda donar totes les eines que siguin necessàries als professionals que actualment estan treballant, tant empresaris com professionals com els treballadors, per poder adaptar-se als nous canvis amb la nova societat. Bé, de fet, el que l'Escola de Comerç de Costa està fent és saber quines són les noves tendències amb el consum, quines són les noves necessitats a nivell de servei que ens estan demanant els consumidors d'ara i que ens començaran a demanar a partir de molt poquet i que demanaran els nostres possibles clients, que són les botigues i els comerços de la nostra demarcació. El que intentem és saber en tot moment quines són aquestes noves tendències i adelantar-nos a l'hora d'oferir aquest servei. Quins serveis es poden demanar? De molts tipus. La gent cada vegada té més clar que la compra diària la farà en un centre de distribució que li sigui molt pràctic comprar-la, però tot el que siguin compres potser més motivades per la sensació, més motivades, més compres impulsives, més compres de qualitat, voldrà trobar aquelles botigues que li ofereixin un valor afegit a la seva compra. Bé, de fet, estem veient que el consumidor té moltes més possibilitats que abans, té molta més capacitat d'escollir i sobretot té molta més informació que no abans. En les noves tecnologies pots comparar preus, pots comparar productes, pots accedir a productes que fa uns anys era impossible que accedíssim des de la nostra posició actual amb la botiga del costat, i això el que fa és que el nostre client sigui molt més exigent, que també ens va bé, que el client sigui exigent, perquè el que farem serà augmentar la qualitat del servei que oferirem. No només amb la qualitat del producte, sinó també cada vegada més amb la qualitat del servei. En un principi va néixer propulsada per la Confederació de Comerç i l'Ajuntament de Salou, des d'un punt de vista sempre empresarial i per donar un servei. Jo crec que també el que li fa ser única és que estem creant bases docents, per dir-ho d'alguna forma, amb informació que actualment no n'hi ha. Entre altres coses perquè els cursos que tenim actualment per comerç estan basats en el que ja sabem que funciona actualment. Però la nostra societat actual de consum ja ens està dient que si fem les coses com fins ara les fèiem, doncs s'anirà com ara ens anava. Ens hem de canviar i ens hem d'adaptar. I l'escola, el seu leitmotiv és aquest, saber què és el que ens vindrà, de quina forma i com ens podem adaptar.